les mesures de seguretat, obriu-vos, separeu-vos, no us traieu les mascaretes i fem servir el seny, que és el que sempre ens va millor. Benvinguts un vespre més a la plaça de la Vila. Avui, 1 de març, però de 1951, hi va haver a Barcelona una vaga de tramvies on uns quants tramvies van sortir damnificats en un exemple de lluita popular que hauríem de recordar més sovint. Els vaguistes van ser violents, van dir. Demà, 2 de març, però de l'any 1974, l'Estat que ens recrimina les violències va assassinar Puig Antich. El garrot vil era un instrument de pacificació, aleshores, com el iugo i les fletxes i l'àguila imperial. Demà, 2 de març, a les 11, la Ciutat de la Justícia hi ha convocada una concentració per la llibertat de les detingudes durant les protestes d'aquests darrers dies. Demà, dia 2, farà 2 setmanes que una noia va perdre un ull aquí al costat a Via Augusta per un impacte d'una bala de foam llançada, segurament de forma no violenta, pels Mossos. Avui contem a la plaça amb sanitaris per la República que ens podran parlar d'això i molt més. Passat demà, dia 3, també a la Ciutat de la Justícia, hi ha una convocatòria en suport dels síndics de l'1 d'octubre, que seran jutjats pels pacífics guardians de les essències pàtries per exercir de demòcrates. També avui tindrem de nou a la plaça els síndics. Avui mereix un capítol especial la Fiscalia, que viu en una excitació permanent de destino en la Universal. Com no estaven contents perquè el jutjat de vigilància penitenciària no havia suspès el tercer grau dels presos, doncs ara van a plorar al Suprem a veure si tenen més sort. La seva sort sempre és la nostra desgràcia. I de torna, com amb el Puig Antich, querella a la mesa del Parlament. Sí, una altra mesa, però la mateixa querella. Com podem gosar que en un Parlament es pugui parlar del que no volen que parlem ni pensem? Querella per desobediència a les ordres del Tribunal Constitucional superpacífic i pacifista. I no oblidem que la Fiscalia depèn del govern central, aquest del PSOE, el mateix que governava quan van ser assassinats Lasa i Zabala en mans de les forces de l'ordre no violentes i pacificadores. La diferència ara és que el PSOE governa amb una presumpta esquerra irreconeixible i condescendent. I avui també a la plaça el comitè de vaga feminista del 8M, una altra lluita antiga plena de violències i injustícies. I de mentres, el Marcel sense absolució, en Joel Muñoz l'amenacen amb 18 anys de presó per delictes informàtics i són incomptables els detinguts d'aquests dies que passaran processos similars d'aquí uns mesos.
Ens quedarem mirant tota aquesta violència institucionalitzada? I avui també és l'aniversari de la mort de Pepe Rubianes. Així que animem-nos amb una de les seves sentències adreçades a tota aquesta gent miserable. A la mierda. I, com dèiem, tenim aquí la gent de Sanitaris per la República que fan una tasca encomiable i que aquests dies han tingut força feina. Endavant. Gràcies. Bueno, bona tarda. Primer de tot, donar-vos les gràcies per haver-nos convidat avui a parlar aquí, a la Vila de Gràcia, on tenim el grup de lluitadores cosidores que durant la pandèmia van desmuntar casa seva per fer-nos les primeres mascaretes que ens van protegir del contagi. Gràcies a la seva força. Digues? Més a poc a poc. Ah, perdona. I crida més. Et pots treure això perquè... Ah, sí, vale, vinga. Gràcies a la seva força cosidora, elles van ser un dels engranatges que va permetre a la nostra associació arribar a tot Catalunya repartint bates i mascaretes que indiscutiblement van salvar moltes vides. Mai pararem d'agrair tot el que veu donar. Gràcies, cosidores. Bueno, i ara parlem de nosaltres. Ha dit el company lo de la noia que va perdre l'ull ara fa una setmana. Nosaltres dues érem part de les quatre companyes que la vam atendre. La cosa va anar així, nosaltres estàvem al dispositiu de Via Augusta, havíem baixat des d'allà dalt de tot, des de plaça Lesseps, i de cop i volta van començar els aldarulls, i quan vam arribar a aquella cruïlla ens vam trobar que hi havia tres files de Mossos, sempre es posen davant els dels escuts, darrere els escopeters. I normalment sempre quan que diuen que ells el que fan és treure la gent del mig, treuen les porres. Aquella tarda no hi havia porres, només hi havia escopeters. Llavors ja es veia que realment dispersar no era potser el que pretenien. Ens vam col·locar, com sempre ens col·loquem, en formació, repartits per equips, amb metges, infermeres i tal, amb la nostra equipació, i un company de la premsa ens va avisar: aneu, que hi ha un ferit. Quan vam arribar, estava la noia al terra, asseguda. No sé si es veu bé a les fotos que li fan, però ella portava ulleres. Per això en un principi es va dir que la ferida estava produïda per un llançament d'un vidre. No. Les ferides que tenia a l'ull, que eren a la part superior del pàrpado i de la part de baix, i talls a la cara, eren produïdes per l'explosió del vidre de l'ull on li van tirar el FOAM. Nosaltres, per desgràcia, hem vist molts disparos de FOAM i allò no era un vidre. Allò tenia tota la pinta de ser un FOAM. Perquè el FOAM el bo que té és que allà on volen disparar apunten, disparen i et donen, allà on volen. Hi havia moltíssima sang, va entrar la sang i la meva companya Esther em va dir: has vist com està l'ull? Perquè ja vam veure que estava enfonsat. Entre nosaltres la teníem i restanyàvem la sang, perquè nosaltres en la nostra equipació no portem medicines, perquè no sabem si la persona que tenem és al·lèrgica a qualsevol cosa. Portem suero, portem gases, portem esparadrap i gel instantani. Llavors li vam netejar la ferida el millor que vam poder i vam trucar al SEM. El SEM no va poder arribar fins on estava ella i la vam tindre que derivar juntament amb una companya periodista a la que van disparar darrere de l'orella, també en FOAM, mentre trucava per telèfon al 061. Les vam portar entre les quatre fins a l'ambulància. Vam tindre que passar per davant de la línia policial, que continuava disparant. Vam arribar i les vam portar a l'ambulància i el noi del SEM es va donar compte que la cosa no era simplement un cop, que era greu, i se la van emportar de seguida. Això va ser el que va passar amb la noia, que no diré el seu nom
per respecte, però comença a parar i tenia i té 19 anys. Vale? Bueno, nosaltres avui estem la Núria, l'Ester, la Cafu i el Jordi amb la guitarra. Esperàvem a l'Adri, però l'Adri es perd molt. Avui ha trobat no sé quants accidents a la ronda, ja arribarà. Nosaltres dos som coordinadores de la Territorial de Barcelona i ella és una sanitària per la República i ell també és sanitari per la República. Ens han demanat que expliquem una mica què és el que fem als carrers i us intentaré explicar-vos, fer-ho 5 cèntims. Nosaltres vam néixer amb la intenció d'anar a les manifestacions a tenir cura del poble en el cas de que fos ferit per qualsevol causa. Això va començar a partir de l'1 d'octubre, que ja sabem tots el que va passar. Igual dona, ens dona que caiguin perquè ens ho peguin, que es fagin un trau o que els hi peguin, que els hi dispari la policia. Nosaltres no entrem dintre de la causa de la ferida. Mai li direm a un noi, ai, t'has fet un trau perquè has trencat un vidre, no? Nosaltres anirem a curar-li la ferida. Vam tenir moltíssima feina a l'anomenada Setmana Tràgica, en la que no vam descansar ni un sol dia durant tota la setmana, i vam atendre a potser més de 300 persones al carrer, amb ferides lleus, greus i molt greus. La majoria d'aquestes ferides per bales de goma, o per disparos de foam, o per cops de porra, o per ambas coses. Nosaltres, la majoria, som del món sanitari, metges, infermers, TCAI, socorristes, fisioterapeutes, podòlegs, psicòlegs, però també hi ha gent de fora d'aquest món, perquè nosaltres no tanquem la porta a ningú, però que està en la lluita per la independència, les llibertats i la justícia social. Tots som voluntaris que traiem temps que no tenim per acudir a les manifestacions que creiem que poden tenir perill de complicacions que generin ferits. Llegim la premsa cada dia, les xarxes, per estar atentes a qualsevol convocatòria i mirar si aquesta convocatòria és com aquesta, que sabem que aquí no hi haurà problemes, o dels que ja dius, avui hi haurà hòsties, amb perdó. Vale? Encara que vam començar amb concentracions per la causa independentista, en aquests moments ens estem diversificant per arribar a cobrir actes que tinguin que veure amb la situació actual de la població catalana. Llibertat d'expressió, desnonaments, presos polítics, costa perquè molts dels nostres estan fins a dalt de feina, perquè ja sabem que la pandèmia continua, per qüestions pandèmia o recuperant-se de la Covid que han patit en els seus llocs de treball, perquè també sabreu que durant els primers mesos vam patir de falta d'EPIs i ens vam posar malalts la majoria. Com funcionem al carrer? Bueno, la nostra equipació és una armilla, un casc, veieu que n'hi ha amb cintes de dos colors, la cinta vermella vol dir que la porta un coordinador i la cinta blava vol dir que la porta un EA, que és un sanitari d'intervenció immediata. Quan hi ha una concentració o dos i no sabem a quina escollir o no sabem si tindrem prou gent per anar a les dues, les persones sanitàries que porten aquest casc van a fer com d'observadors i comuniquen als coordinadors, doncs mira, aquí farien falta 10 persones, aquí amb 5 ja en són prou. I llavors, a partir d'aquí fem. Primer es fa una convocatòria a cada territorial, corresponent donant un temps per apuntar-se, i a partir d'aquí fem grups que es denominen ECOS, formats, si és possible, per un metge, un infermer, un TCAI i un comunicador. Sempre depèn, evidentment, de què és de la gent que disposem, encara que procurem equilibrar els grups perquè sempre hi hagi com a mínim un infermer a cada grup. Una vegada al lloc de trobada, el comunicador que porta un walkie per anar informant i ser informat dels moviments dels manifestants i la policia i anar adelantant o retrasant línies per estar sempre al més a prop dels llocs on es preveu el major perill de la gent. La diferència entre nosaltres i el SEM és que el SEM està a la perifèria de la manifestació i el ferit ha d'anar o l'han de portar a l'ambulància. El SEM no es fica dintre de la primera línia. Nosaltres estem a primera línia, sempre.
anem a darrere o davant de les furgones, i si es preveu una càrrega ens posem sempre al mig de la policia i els manifestants, o més amunt si preveiem que correran cap allà, o més enrere si preveiem que correran cap aquí, per rebre els ferits en primera instància. No rebem a tots els... Dintre d'un dispositiu estan també els coordinadors, que ja us he dit que són els de les bandes vermelles, que aquí estem l'Ester i jo, i són els que fan els equips i els dirigeixen una mica. Al principi els col·loquem, normalment anem als dos cantons de principi de la manifestació i als dos cantons de darrere. Això és mòbil, perquè hem d'anar, com ja us he dit, davant i darrere de la policia, que és la que ens preocupa. I els coordinadors poden estar o no integrats al grup, poden estar dintre d'un grup o poden estar donant voltes per anar indicant: mira, ara pugeu, mira, ara baixeu, ara aquest carrer, ara a la dreta. Sempre anem dreta-esquerra, davant i al final, com us he dit, per cobrir la major superfície possible, tot i que sempre depèn de la quantitat de gent, de voluntaris que disposem en aquell moment. En cas de càrrega policial, el que fem és buscar un lloc arrasarat, o bé una porteria ampla, o bé una entrada de pàrquing. A vegades ens han deixat els halls dels hotels, sobretot a la setmana d'Urquinaona, els hotels de la zona i de Passeig de Gràcia ens han deixat entrar dintre de l'hotel per atendre ferits allà. ¿Vale? I a partir d'aquí esperem. Com van baixant o van pujant i nosaltres estem al mig, a vegades hem fet així per recollir algú, ells venen perquè saben, perquè evidentment se'ns veu de tot arreu, perquè som molt grocs, o bé venen ells si poden, o bé els anem a recollir nosaltres, o bé ens els porta la gent, els amics, la gent que els hi acompanya. La majoria de les vegades som nosaltres que anem a recollir-los, perquè si et foten un tiro de foam a la cara o a la panxa o a la cama, és molt possible que et quedis estabornit i no puguis venir. Llavors anem nosaltres. A partir d'aquí comencem l'actuació. El metge o la infermera més un TECAI fan l'actuació i la resta de l'ECO es queda al voltant fent com una espècie de paret, primer perquè no s'agolpi la gent, segon perquè si hi ha un disparo, un tiro, ens toqui a nosaltres, i perquè no es facin fotos indesitjades. Hi ha molta gent que va als dispositius aquests amb la càmera i és fotoperiodista i respecta perquè no fa fotos de cara, a no ser que el ferit vulgui, però sempre està a l'instagramer o el youtuber que el que li encanta és fer la foto de la cara de la persona plena de sang. I això nosaltres no ho permetem. Si el ferit no vol fotos o està inconscient, no hi ha fotos. I per això fem aquest cordó també. Què més? Vale, el comunicador el que fa també és demanar les dades bàsiques del ferit, mai nom ni cognoms, només inicials, sexe, edat i tipus de ferida, perquè tenim una base de dades des del principi que vam començar per veure quantes persones hem atès i quin tipus de ferida es produeixen més. Ha de quedar clar que nosaltres només fem la primera cura. Com us he dit, no fem servir medicaments perquè no ens podem arriscar a provocar un xoc anafilàctic per al·lèrgia a algun component del que portem a la motxilla. Així que fem servir suero per netejar, gases, venes, esparadrap i gel instantani. Mentre es fa la cura, es valora si la ferida té gravetat per tocar el 061 o se li pot enviar a casa, caminant al cap, o moltes vegades ens hi poses una esparadrap i una gasa i tornen a la manifestació. Si la ferida és arribable per urgències, o sigui, si hem trucat al SEM, no marxem del lloc fins que l'ambulància arriba, o acompanyem, com us he dit, el ferit fins a l'ambulància quan l'ambulància no arriba. Mai deixem sol un ferit. Després seguim fins que la manifestació acaba o ja només queda qui es dedica al vandalisme. Nosaltres no anem darrere de qui trenca els vidres de les tendes de la gent dels barris, perquè no és la nostra tasca defensar els vàndals. ¿Vale? Qui ens porta el ferit? Ja us he dit, o nosaltres anem, si el veiem anem de seguida, o el ferit s'hi pot bé, o els amics que estan amb ell el porten. O a vegades també tenim un xat amb els fotoperiodistes i ells, que també volten molt per dintre del que és el nucli de la manifestació, ens avisen per WhatsApp, ens envien la ubicació del ferit i enviem un parell de persones de l'ECO a que vagin a atendre el ferit i després tornen. Després del dispositiu ens reagrupem,
comentem com ha anat, ens assegurem de que tots nosaltres estem bé, ens traiem l'equipació si no hi ha perill, perquè moltes vegades han acabat manifestacions i sabeu que queden policies buscant nanos pels carrerons, i si anem així ens respecten. També a vegades acabant el dispositiu i tornant a casa ens hem trobat ferits que s'han quedat encallats a un carrer i els hem atès allà mateix també. Fem el que podem. Sempre ens queda la cosa de que igual se'ns ha quedat algú per atendre, alguna línia policial que no ens han deixat atravessar i no hem pogut arribar a un ferit que estava allà, algú que ha sortit corrents ferit i que no els han trobat i no hem pogut atendre'l, i això se'ns queda perquè estarà bé, l'hauran atrapat i se l'hauran emportat sense miraments, haurà arribat a casa seva, no, la ferida seria greu. Fem el que podem i ens sentim molt orgullosos de tenir cura del poble dins de les nostres possibilitats. Com diem sempre, som sanitaris per la República, som del poble i som pel poble. Gràcies per la vostra atenció. Salut i República. Que els hi he de recordar la cançó i una cosa que m'has deixat tu. Per si no l'havíeu vist mai, això és una bala de foam. És dureta, eh? A Gràcia, que tenim certs privilegis, per això de ser gairebé el centre de Barcelona i el centre del món, va ser un dels primers llocs on les van estrenar, quan el Banc Expropiat. En vam recollir unes quantes dels balcons de prop. Una altra d'aquestes coses que tenim per Gràcia. Primer de tot, gràcies a Agenda Sanitaris per la República. El dia que això acabi, ens passarem un altre any donant les gràcies a tothom que ha fet això i tindrem una raó més per seguir fent festa aquí. I recordeu que vam estrenar l'altre dia Cançó Nova, que és una adaptació que es diu Aquesta terra és la nostra terra. La teniu a les xarxes socials, la teniu guardada, però l'hem publicat ara fa uns moments per l'Instagram, pel Twitter i pel Telegram. Ja l'anirem aprenent, però us recordo la tornada, que és fàcil i s'enganxa i la podem cantar tots plegats, que diu: aquesta terra és la nostra terra, de la muntanya fins a la vall, de dalt del cel, al fons del mar, tot això és nostre de veritat, sense bales de foam. Endavant. Aquesta terra, la nostra terra, de la muntanya fins a la vall, de dalt del cel, al fons del mar, tot això és nostre de veritat. Amb un sol cor, el poble crida,
aquesta terra, la nostra terra, de la muntanya fins a la mar, de dalt del cel, per tot el mar, voler ser nostra de veritat. Gràcies, músics. A poc a poc ens la traurem sencera. Una altra d'aquelles coses que duren i duren, i ara sí, i ara no, i ara fem el judici, i ara l'ajornem, i ara ve la pandèmia, i ara ens hi tornem a posar, és el judici als síndics de l'1 d'octubre. S'ha ajornat, hi havia una convocatòria per demà que s'ha ajornat el dia 3, ara ens ho recordaran més concretament. Aquí el greu és donar la benvinguda i estar agraïts perquè torni, bona nit, en Jordi Matas, sabent alhora que ens sap greu que hagi de tornar per aquesta cosa que no s'acaba mai. Esperem que aquesta vegada ja sigui la definitiva. Gràcies, bona nit de nou, Jordi Matas. Bé, bona nit a tothom. Efectivament, ja he vingut alguna altra vegada aquí. El judici l'havíem de tenir demà, però el tindrem demà passat. De manera estranya, avui ens han suspès el judici per demà, però el tindrem demà passat. De manera que la convocatòria que hi havia prevista per demà dimarts, a 9:15 del matí, davant de la Ciutat de la Justícia, l'hem traslladat a dimecres. Dimecres al matí, a 9:15, davant de la Ciutat de la Justícia. Hi haurà molta gent i espero que doncs, tots aquells que vulguin i puguin doncs, hi siguin, perquè realment ens farà molta il·lusió no només veure el món de l'acadèmia que estarà doncs, amb nosaltres, sinó també totes aquelles persones que estan lluitant per evitar tanta repressió. Jo potser tornaria a repetir alguna de les coses que ja he dit aquí, però és que fins i tot a mi també em va bé repetir-ho de tant en tant perquè no m'ho acabo de creure. Els membres de la sindicatura electoral, com sabeu tots vosaltres, vam ser escollits per ocupar en un òrgan imparcial i neutral i per desenvolupar unes funcions que bàsicament eren les de garantir el referèndum, garantir l'objectivitat i la transparència del referèndum i, en definitiva, garantir el dret de participació de tots els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya en aquell referèndum d'autodeterminació. Aquesta era la nostra noble funció que ens va encomanar el Parlament de Catalunya. Per tant, sempre repetim això, va ser el Parlament, una majoria qualificada del Parlament de Catalunya qui ens va nomenar, i a més, com estableix l'article 19 de la llei del referèndum, tots som politòlegs i juristes, per tant, gent de l'acadèmia, que vam ser nomenats per desenvolupar aquestes funcions. Dir-vos també que nosaltres vam tenir el trist honor de ser els primers en rebre una querella criminal de la Fiscalia de totes les múltiples causes de l'1 d'octubre. Els primers vam ser nosaltres. Al cap de 7 dies de ser nomenats ja se'ns va presentar una querella criminal, insisteixo, vam ser els primers, i se'ns demanava llavors 3 delictes, usurpació de funcions, desobediència i malversació, i aproximadament uns 10 anys de presó per cadascú de nosaltres. Després, amb la instrucció, la malversació va caure perquè van ser incapaços de trobar absolutament res i, per tant, doncs, aquest va caure i ara és el que ens demanen. Són els altres 2 delictes, que són el d'usurpació de funcions i el de desobediència. En aquests moments, és a dir, demà passat, ens enfrontem doncs, a una pena de 3 anys de presó per cadascú de nosaltres i inhabilitacions diverses i també una multa. Bé, això és el que ens demana la Fiscalia, aquella Fiscalia que doncs, tan repressora és. A més, també vam ser els primers, i també vam tenir aquest trist honor, de ser els primers que vam rebre una amenaça de sanció per part del Tribunal Constitucional. Allò que pot fer el Tribunal Constitucional
arran d'una reforma de la llei orgànica del Tribunal Constitucional de 2015, que és sancionar, amenaçar de sanció a aquells individus que no acaten les seves decisions. Bé, vam rebre aquesta amenaça de sanció i, com recordareu perfectament, perquè això és el que més es recorda, ens demanaven 12.000 euros diaris de sanció a cadascun dels 5 membres de la sindicatura, més els dos suplents, i 6.000 euros diaris a tots els membres de les sindicatures de demarcació, que eren 15. Un total d'aproximadament uns 2 milions d'euros que ens demanaven tots plegats. Bé, i a més podien pujar fins a 30.000 euros al dia. O sigui, encara es van quedar curts amb 12.000 euros al dia perquè podien arribar amb el topall de 30.000 euros al dia. Bé, això és voluntat de reprimir, això és voluntat d'arruïnar a les persones i això és voluntat de perseguir a la dissidència. Doncs bé, malgrat això, doncs, va ser llavors quan el govern de Catalunya ens va demanar de plegar, molt a pesar nostre, i va ser llavors quan vam arrossegar la querella criminal fins avui, que encara la tenim pendent. Nosaltres sempre reivindiquem, i demà passat reivindicarem ja davant del jutge, que nosaltres som acadèmics i que com a acadèmics volem que se'ns respecti la nostra llibertat acadèmica. Els acadèmics, com sabeu, no només ens dediquem a la docència i no només ens dediquem a la recerca, sinó que també fem una altra funció fonamental, que és la transferència de coneixement. És a dir, transferir a la societat allò que la societat ens ha donat. Retornar a la societat l'oportunitat que la societat ens ha donat per formar-nos com a professors universitaris. Per tant, qualsevol encàrrec que rebem de diverses institucions públiques o privades, doncs el valorem i normalment acceptem aquests encàrrecs. I clar, si es tracta d'un encàrrec del Parlament de Catalunya i si es tracta de vetllar per les garanties d'un referèndum, que és una expressió de democràcia absolutament pura, doncs has de dir que sí. Per tant, no pots renunciar a aquest encàrrec i has d'acceptar-lo, i no només l'has d'acceptar, sinó que l'has d'acceptar amb molta responsabilitat i molt de rigor. I també, com deia abans, un honor que el Parlament et proposi i et nomeni. Per tant, aquest és el delicte que hem comès, el delicte que suposa la Fiscalia que hem comès, exercir la nostra llibertat acadèmica. Ni desobediències ni usurpacions de funcions. Nosaltres no hem comès cap delicte. Nosaltres només hem contribuït com a acadèmics allò que volia la immensa majoria del poble de Catalunya, fer un referèndum, i allò que volia també la majoria parlamentària del Parlament de Catalunya i el govern de la Generalitat de Catalunya a l'any 2017. Per tant, vam fer això. I és per això que nosaltres hem rebut i estem doncs, contents d'haver rebut el suport de múltiples associacions internacionals. Fixeu-vos que hem rebut el suport de milers i milers de professors universitaris d'arreu del món i de la principal associació de ciència política del món, que és l'americana, i de la segona associació de ciència política del món, que és la britànica. Perquè aquestes associacions de ciència política estan estupefactes i atònites quan veuen que aquí es persegueixen politòlegs i juristes per exercir la seva llibertat acadèmica. Som, i aquí també tenim el trist honor, els primers membres d'una sindicatura electoral o d'una junta electoral a qui l'estat espanyol o qui un estat demana penes de presó. Això no passa enlloc de la Unió Europea. No tenim aquest trist privilegi de ser, o té aquest trist privilegi l'estat espanyol de ser el primer que demana presó a membres de la sindicatura electoral. Doncs bé, el judici s'ha ajornat dues vegades per diverses raons. Aquesta darrera només 24 hores, dimecres i dijous tenim el judici, previsiblement durarà aquests dos dies i el que podeu estar absolutament convençuts és que nosaltres evidentment ens defensarem jurídicament perquè l'acusació des d'un punt de vista jurídic utilitzant arguments jurídics no té cap sentit, però no només això, sinó que evidentment també farem una defensa política i els explicarem
què és un referèndum i per què serveixen els referèndums, i finalment farem una defensa també acadèmica, perquè nosaltres volem preservar la llibertat acadèmica. I com que seguim sent acadèmics i com que malgrat la repressió no ens faran enrere, doncs evidentment el que direm serà que com a acadèmics tornarem a acceptar un encàrrec d'aquestes característiques, perquè no volem que la repressió ens atemoreixi i ens faci tirar enrere de projectes democràtics com va ser el projecte i l'acceptació del referèndum de l'1 d'octubre. Per tant, i amb això acabo, avui hem tingut reunió amb els nostres advocats i els altres companys i companyes de la sindicatura electoral i m'han demanat precisament que us traslladés això. Nosaltres estem orgullosos d'haver acceptat aquest encàrrec. Nosaltres estem orgullosos d'haver participat activament en un dia històric del poble de Catalunya i nosaltres estem convençuts que si algun dia ens tornen a demanar un encàrrec similar, el tornarem a acceptar perquè seguim sent acadèmics i fidels també a la voluntat del poble de Catalunya. Gràcies. Els fot que sigui llibertat acadèmica, llibertat política, llibertat social, llibertat del que sigui. El que els molesta és la paraula llibertat. I això és gràcia a llibertat, i aquí estem per la llibertat de tots. Jordi, la propera vegada pots tornar les que vulguis i que la propera sigui perquè aquest judici ha acabat en res, en el seu propi absurd, i heu estat absolts de totes aquestes coses, i si no, que vigilin, que seguirem en la lluita. I d'aquestes lluites per la llibertat no només n'hi ha les d'ara, sinó que n'hi ha d'antigues, de llargues, de duradores i de terribles. Si aquest cap de setmana heu donat una volta per la Beceria, que estava plena de llaços grocs que quan fa una mica de vent voleien i fan molt de goig, van aparèixer uns pitets amb missatges, que eren fruit d'un taller que s'havia fet el dia abans o el mateix dia i que van estar penjats just al costat dels llaços grocs. Una d'aquestes lluites antiga, persistent, que no s'acaba mai, perquè no s'acaba mai, cal seguir, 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 és la lluita per l'alliberament de les dones. Per això el dia 8 hi ha una vaga i per això també hi ha un comitè de vaga feminista a Gràcia i per això també són avui aquí per explicar-nos. Bon vespre, companyes. Bona nit a tothom. Com bé sabeu, dilluns vinent és 8 de març, és el Dia de la Dona, dia de lluita i reivindicatiu. I per quart any consecutiu, veïnes de Gràcia, ens reunim sota el comitè de vaga 8M per organitzar, per tirar endavant, per difondre, per la vaga convocada per aquell dia, pel dia 8 de març. És una vaga convocada en el sentit laboral, això vol dir no fer feina, però també és una vaga estudiantil, és una vaga de consum, és una vaga de cures, és que cal parar-ho tot perquè les condicions de les dones encara estan molt lluny de ser iguals a la de la resta de persones de la societat. Aquest any potser encara té més sentit que altres vegades, perquè en temps de pandèmia qui més ha patit la precarització i la feina amb condicions límit han estat també les dones, no? Perquè les tasques de cures han estat molt més, de molta més pressió, perquè els serveis essencials, els sanitaris, a les residències, els serveis de neteja dels supermercats, de les treballadores familiars,
estan cada vegada més precaritzades perquè serveis sanitaris i socials estan desbordats, perquè s'han aguditzat les violències masclistes a la llar i les condicions que tenen més difícils per poder-les denunciar, perquè cal continuar defensant els serveis públics, perquè és l'única garantia que tenim de que el món sigui, que ens arribin a tots i de qualitat. Per tot això ens hem anat reunint i hem organitzat tota una sèrie d'activitats prèvies al dia 8 de març per poder difondre-ho, no? Hem estat fent una ruta pels carrers de Gràcia un dissabte al matí per la Gràcia resilient. Hem fet recitals de poesia i un microteatre, una taula redona sobre el treball de les dones que amb la seva feina estan en primera línia en la batalla contra el Covid, un cicle de xerrades online sobre el dret a l'avortament i la violència obstètrica. Aquestes xerrades estan previstes en 3 sessions. Dimecres vinent tenim la tercera i última. Us animem a que la pugueu seguir. Mireu a les xarxes quin és el canal. I aquest dimecres hi haurà companyes del Bages i de Ponent que ens explicaran com està la situació i la impossibilitat que tenen d'avortar. També hem confeccionat una bústia que la companya us mostra i us explica quina és la seva funció. Vale, hola. Vale. Doncs us explico. Vam fer aquesta bústia, vale, ja fa un parell de setmanes, per recollir qualsevol tipus d'agressions masclistes que hagueu patit. Estic parlant d'agressions físiques, psicològiques, qualsevol tipus de situació que vulgueu explicar, desfogar-vos, qualsevol tipus de situació que us hagueu sentit violentades. Llavors, evidentment és completament anònima i es llegiran el diumenge 7, aquest diumenge, a Plaça de la Vila en principi, però s'ha d'acabar de confirmar per temes de la mani nocturna. Llavors, a part d'aquesta bústia, també tenim una als Lluïsos de Gràcia, a la Barraqueta i al Mercat de l'Estrella. Així que podeu, o sigui, tenim aquí papers amb bolis, podeu escriure situacions ara i posar-les dins, o també en qualsevol altre moment al Mercat de l'Estrella i als altres llocs que us he dit. I poc més. Quan es llegeixi, evidentment és un moment no mixte, reivindiquem els espais segurs i nostres, i això, us animem a totes a escriure tot el que vulgueu, d'acord? Ara després farem una ronda i tothom pot escriure, vale? Bueno, totes les dones, i ja està. Tenim... No. Com que tenim molts motius per adherir-nos a la convocatòria general de vaga el proper dilluns 8M, us animem a que entre totes puguem aturar-ho tot. Convidem també a totes les dones, bolleres i trans a unir-vos al Correbarri, que es farà el proper dilluns a les 10 del matí a la plaça de la CEP, de les CEPs. Us esperem a totes, visca la lluita feminista! Bon vespre a tothom i gràcies per omplir la plaça un dilluns més. Gràcies als músics de la plaça per les seves cançons i gràcies a tots i totes les que heu participat en l'acte d'avui a la plaça. Recordatoris. Cada dia talls a la Meridiana al vespre. Cada dimecres a la plaça del Rei a les 19 hores. Cada dimecres també a la plaça del Nen de la Rulla a les 8. Com ja han dit les companyes que m'han precedit, el proper dilluns demà, el proper dilluns serà el 8 de març. Us animo a no quedar-se a casa i a sortir a reivindicar els nostres drets. Juntes som imparables. Hi haurà una concentració unitària a 6:45 al Passeig de Gràcia, i que és estàtica. Cal inscripció prèvia. També estan programades pel dia 7 de març, a part de lo que han dit elles, passejades per Barcelona reivindicatives.
Atenció al canvi de data del judici per la sindicatura. El dia 3 de març, a 8:45 del matí, farem costat a la Tània Verge, Marta Alzina, Marc Marçal, Jordi Mates i Josep Pagès, davant de la Ciutat de la Justícia. Totes sabem que l'única sentència d'aquest judici farsa és l'absolució. Estem amb vosaltres, no esteu soles. Hi ha aquí cartells, trobareu, sobre el canvi de data que podeu escampar arreu de Gràcia. També trobareu llaços grocs, com cada dilluns podrem penjar per les places de Gràcia. Us recordo que el dilluns que ve a 2:15 s'avançarà l'acte a 8:15, perquè vindrà, si no canvia res, el Jordi Turull. Res més, salut i república, visca Catalunya lliure.